Facin el que vulguin, que jo ja estic fresquet. Llavors, en nom de UCER, Comissions Obreres, ASPEC, SPS, FETE, UGT i la CGT, les organitzacions representatives del sector educatiu, volem denunciar. Primer, l'absolut rebuig a la proposta de calendari presentada pel Departament perquè pretén introduir irresponsablement i sense consens diversos canvis que empitjoren les condicions de treball del professorat i plantegen determinats problemes de difícil solució per la qualitat educativa i per les famílies. La manca de respecte per la negociació col·lectiva i l'actuació de mala fe, imprudent i precipitada del Departament d'Educació, que redueix la mesa sectorial a un paper purament informatiu i un cop més tracta d'imposar mediàticament per la via dels fets consumats les seves posicions, sense com és perceptiu haver-les negociats amb els representants del professorat. L'actitud antidemocràtica del conseller Maragall, que reitera una proposta pel curs 2010-11, quan el Consell Escolar de Catalunya va desaconsellar la seva aplicació, i tal com ell l'està proposant. A la imposició de la LEC, als retalls de plantilles, al tancament de grups, als increments de ràtios, a l'increment i la precarització laboral del personal substitut, el conseller Maragall afegeix ara la seva declaració de guerra a l'ensenyament públic a aquesta proposta de calendari. Ja n'hi ha prou i que se'n vagi. Tot plegat mereix una resposta contundent i, per tant, exigint, primer, la retirada de la proposta de calendari escolar. Segon, l'increment de les plantilles i no el retall de les plantilles que s'ha produït aquest curs. Disminució de les ràtios pel treball estable contra la precarització laboral, nomenaments diaris, no aquest tipus de nomenaments telemàtics, no a una imposició de la LEC en el seu desenvolupament, dret a la negociació col·lectiva. L'actuació portada a terme per aquest conseller els últims anys inhabilita i fa impossible la negociació i la possibilitat de consens, sobretot de cara al desplegament de la llei. Per tant, continuem exigint la seva dimissió. Maragall, dimissió! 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 Aquí el gall i Maragall s'estaven als despats. Maragall s'avorria i a fotre el mestre va. Dolent, dolent. Què faran els nens? Que facin el que vulguin, que jo estic ben fresquet. Això és la cançó que hem inventat. Oliveres, les escoles bressols d'Oliveres i de la Plata estan parades. Per tant, cap allà al juny no tindrem les llars d'infants que ens corresponen, com a mínim aquestes dues. Tampoc l'escola Riera Alta, que hauria d'estar per al juny, s'està fent res, ni s'està fent obres en l'escola d'adults. Tornarem a trobar-nos a començament de curs amb falta de places, tant de llar d'infants com d'infantil, com de primària i també de secundària, que les aules estan saturades. Tornem a estar en el mateix punt que es trobaven l'any passat.